El Puyi, tío. Qué caña, tío. Pero que están ahí agotados, ¿sabes? Después Valdés se me lleva a la portería o algo. Perquè tenim de pujada i dalt, estem així baix, home. Estan jugant a Vidal, saps? Vidal Fresco, Dale, Moranet. Per què? Per què se'n va? Xavi no la pot xutar Messi, no? Perquè Messi anirà a la porteria. Tu fas la botifarra i te quedes